Moltes gràcies, Àngel, per la teva presentació. Has estat molt generós i bé, no m'atreveixo a afegir res més. Si en cas passo directament a la lectura d'uns poemes. El primer data de fa 4 anys. Ho sé perquè fa uns dies al Facebook em va recordar que l'havia penjat. És a dir, allò que vas fer al Facebook diu les teves memòries tal. Fa 4 anys vas penjar aquest poema. No recordo exactament la circumstància de l'agost del 2013, imagino que devia ser. Probablement hi van haver uns atentats a París i tot just acabava de passar el que tots sabem a Barcelona. I aquest poema, que llavors vaig retocar una mica, però em semblava com si hagués estat escrit just precisament amb motiu d'aquella circumstància. És millor un ocell volant que tots els ocells del món a les mans. És millor l'interrogant que es perd en la fosca i on no res, que l'erecta certesa d'un Déu de sang assedegat, si en el seu nom s'omplen de fals les mans. En aquesta mateixa línia, però escrit a finals dels anys 90, al principi, o no sé, potser el 2000, però abans, segur, de l'11 de setembre, de les Torres Bessones, no? És un poema que es diu Cant de Caín, però també, diguéssim, reflexiona sobre això, sobre, en fi, aquesta necessitat de respondre a un mandat diví amb violència, no? Cant de Caín. 1. Miro el sol zenital sobre la pedra. Aquí he mort el meu germà. Però jo no sabia què era matar. No sabia que queda un cos inert. Pensava que tot hauria acabat, que desapareixeria per sempre. I ara, què n'he de fer d'aquest carnús? Fa més nos així que no pas abans, quan encara era viu. L'hauré de dur a coll d'ara endavant, per sempre més. Que n'és d'estrany matar. No arregla res. Quan em preguntin per ell, què els diré? No sóc el guardià del meu germà. Ell era el pastor. La meva feina és llaurar, no pas vigilar els animals. La meva feina és procurar que creixi gruixut i groc el blat, mai descansar. Ell, en canvi, no havia de fer res, només mirar engreixar-se al bestiar i festejar la dona que jo estimo. El Déu em preferia abans que a mi, s'ha vist avui, quan hem deixat l'ofrena sobre la pedra negra d'adorar. Ell, un cabrit nascut de poc, i jo, pa blanc pastat amb el meu propi blat. L'emissari del Déu duia un coltell a la mà, li ha servit per escorxar el cabrit. El pa ni se l'ha mirat. 2. He arrossegat durant 40 dies el cadàver d'Abel. Avui, per fi, he trobat la manera de desfer-me'n. Tot aquest temps l'he dut embolcallat amb una pell, amagant-lo a les coves on sé que ni les bèsties arriben, per tal de poder fer vida normal. Però tots em preguntaven per Abel. També Clínia, el meu amor, sospitava de mi, però era Adam el més recelós, sabedor de coses que els altres ignoraven. Jo li havia parlat de la passió que sentia per Clínia, la meva persona, aquella que per llei era d'Abel. Va ser Adam qui va dir-nos que poséssim el fruit més preuat del nostre treball sobre la roca negra de Yahvé, el Déu a qui agrada massa la sang. L'ofrena que ell triés decidiria de qui havia de ser muller a Clínia. Tots dos sabíem què preferia el Déu carnisser, però jo vaig coure pa tota la nit, vigilant que fos blanc de dins i ros per fora. Li vaig dur
que encara era calent, i ja sabeu què va passar. Ell ara sospita, sabria, si no fos que mai no ha vist la mort, només l'he vista jo. Jo sé què passa amb el cos. L'he vist tornar-se negre a poc, omplir-se de nafres on pol·lulen els cucs. Sé que comença a fer pudor i a suquejar, a perdre carn fins que només queda l'os pelat. La mort és el final del cos. No crec que se n'escapi res. L'ànima no n'he vist a sortir cap, ni que tingués la lleugeresa alada del colom. Quin desengany! Jo vaig néixer a l'Edèn, on la terra era eterna on la vida era eterna i agraïda, i ara em veig aquí davant d'aquest cadàver com un mur infranquejable. I no puc creure el que promet un Déu que mata, el mateix Déu que va expulsar-me de la primera casa. Tornaré al paradís, ara que ja he trobat la manera de desfer-me del mort. Ha sigut casual. He vist un corb clavar el seu bec al coll d'un altre i tot seguit, amb la mateixa daga ha fet un sota terra on ha colgat el mort. De seguida ho he entès. Amb el coltell de l'àngel he excavat un pou molt fondo i he llançat la vela, o el que en quedava. He reptat a Clínia i me n'he anat. 3. El paradís és meu, ho va dir el pare, seràs l'hereu. Jo vull el que em pertany, però m'atura el vent, la veu del Déu. De nits m'envia àngels a lluitar, estic cansat. M'han fet una ferida al front i han escrit el nom d'Abel. Tots ho sabran, si no saben encara. No puc anar endavant ni recular. Soc en un erm i aquí m'he de quedar. D'aquesta terra n'he de fer un nou Edèn on els meus fills es regiran per lleis pactades entre tots, units en un sol clam que pagarà la veu, que requereix sacrificis sagnants. Aquest indret durà el nom de ciutat. El seu principi és no mataràs.